Més coses, 11 joves poetes de les Illes opten al Premi d'Art Jove dedicat a l'eivissenc Manel Marí, mort l'estiu passat. Se celebra demà a Eivissa. Per primera vegada, un premi d'aquest programa du el nom d'un artista. El Centre Cultural Can Ventosa ha acollit l'acte de presentació del guardó. Avui han estat presents, entre d'altres, el pare de Manel Marí, Alfons García, i el poeta Ben Clark, membre del jurat. La suma de les dotacions destinades a l'art jove arriba als 115.000 euros. En el cas del primer premi de poesia seran 3.000 euros, que inclouen la publicació del poemari guanyador.